estem aquí per reivindicar que els ajuts a les residències privades per manca de places amb les residències públiques que es van retallar per part de la consellera de Benestar Social al mes d'agost, es van suspendre i de forma indefinida al mes de setembre, vam estar aquí al mes d'octubre reivindicant que es tornés a donar les ajudes per la gent que ho necessita, per les residències privades de gent gran. No ens han donat contesta i estem aquí per tornar a reclamar que les 17.000 persones que estan en llista d'espera. Aquí ens trobem perquè tenim pendents una cita amb la consellera i fins ara no ens ha donat resposta. I com que cada dia tenim més retallades, no podem permetre que les persones més vulnerables ho estiguin passant malament. I la gent gran som els representants perquè la llei de la dependència ens l'han retallada i cada dia tenim menys prestacions. Per això nosaltres entenem que mentre hi hagi nens que passin gana i la pobresa vagi augmentant, la gent gran dependent i discapacitada són els més vulnerables i per això hem fet una crida perquè no podem tolerar en el dia d'avui la situació que cada dia les retallades vinguin tot el que representa el benestar social que d'alguna manera anaven caminant per millorar-lo i ara representa que de cop i volta ens trobem sense res. El copagament cada dia ens trobem a més persones que no poden anar a comprar les medicacions i d'alguna manera també les llistes d'espera. Què vol dir això? Que les llistes d'espera la gent gran ha de ser atesa en el moment que necessita l'urgència. No podem esperar un any i un any i mig com a vegades per als especialistes ens estem trobant. Cada dia nosaltres des de la UGT, des de la plataforma que representem a les associacions i altres sindicats que tenim presents, fem menció a que no podem permetre que ens retallin més la seguretat social, més l'assistència social. Volem que ens diguin ja d'una vegada que les partides siguin primer pel més necessari. I què és el més necessari? Que la gent no passi gana, que l'assistència sanitària sigui coberta i, per tant, aquí estarem. I voler dir doncs, a la consellera que hem de parlar i que s'ha de donar solució immediata. El dia 4 de juny a les 10:30 ens reunirem amb la consellera de Benestar i Família. Ens donarà resposta, si cal, que perquè quedi solucionat l'espai de les prestacions amb la positivitat que sigui abans de l'estiu. Hi ha un compromís que diu que posaran totes les coses per la seva part perquè abans de l'estiu quedi resolt.